De vegades és perillós aconseguir allò que es desitja. Passa anys investigant la manera d'aconseguir-ho. Per fi elabora el líquid que el convertirà en invisible. T'imagines poder veure sense que et veguen? T'imagines ser invisible? Mare de Déu, pobre home, què li pot haver passat? Quin home tan estrany! Va tot ferit! Té d'haver tingut un accident. Ser invisible em donarà un poder per a ser un superhome o un supermonstre. El descobrirà qui és l'home misteriós? Ei, vostè! Despertis! Hola, que m'ha cridat algú? Sí, jo. Necessito que m'ajude. No t'amagues! Estic davant seu. Ah! No em toquis! És un fantasma! On estàs? Que tinta aquesta aventura, t'enfrontaràs a uns dels descobriments més extraordinaris de la ciència i pot ser també a l'amenaça més gran que ha viscut la humanitat, l'home invisible.